El misteri i la por han tornat a regnar la cinquena edició del Pretip Llegendari, un esdeveniment en què el poble ha retrocedit fins al segle XVIII per reviure un dels episodis més foscos de la seva història amb el Dip com a protagonista. I és que aquesta figura llegendària ha estat ben present en tots els carrers del municipi, amb una exposició i una cercavila. El castell i l'església han estat els dos escenaris principals on s'ha teatralitzat l'obra L'Onofre de Dip, una de les històries més conegudes sobre aquest ésser terrorífic. La llegenda, que està extreta a partir d'un llibre de Joan Perucho, que es diu Les històries naturals, que explica on Perucho va crear una mica aquesta figura de l'Onofre, no? O sigui, hi havia molta coneixença dels dips en si, que eren uns éssers malèfics, com uns llops negres, que eren vampirescos i feien mal als infants i a la gent del poble i als ramats. I llavors Perucho va crear aquesta figura de l'Onofre de Dip. Pretip Llegendari també es caracteritza per comptar amb un mercat d'artesania. En aquest també s'ha recreat l'època llegendària, amb els vestits i els expositors, amb ofertes gastronòmiques de proximitat, productes fets a mà o tallers per als més petits. Aquests també han tingut el seu espai al poble, amb diverses activitats lúdiques allunyades del terror. A part de mercat d'artesania, que està pel casc antic del poble, també disposem de contacontes, tant pel matí com per la tarda, i espectacles pels nens, perquè es pugui vindre a disfrutar de Pretip en família. Una edició que ha comptat amb més d'una vintena de voluntaris en l'organització d'un cap de setmana sota l'atenta mirada del DIP.